El veïnat de Felanitx tindran més opcions per triar a les eleccions locals de 2011. Un grup de residents de Porta Colom està creant un nou partit polític. Ho fan perquè estan descontents amb les actuacions municipals vers el nucli costaner. Diuen que l'Ajuntament té Porta Colom abandonat. Un grup de socis de l'Associació de Veïnats de Porta Colom està enllestint un nou partit polític per presentar-se a les eleccions locals d'aquí un any i mig. Consideren que l'equip de govern municipal del Partit Popular no resol els problemes que té Porta Colom des de fa anys. Totes les demandes que fem a l'Ajuntament pues no ens escolten com ens han d'escoltar, ni se resolen els problemes que té Porta Colom. Porta Colom té molt de problemes d'infraestructura, té problemes d'aigua, té problemes de neteja, té problemes de l'oficina de correus. Vera defensa que el projecte és apolític i que neix per defensar els interessos comuns del veïnat de Porta Colom. Des de l'Associació de Veïnats, aquestes darreres setmanes ja s'han duit a terme diverses accions. Han presentat a l'Ajuntament 3.400 firmes per demanar que es millori la qualitat de l'aigua potable i s'ampliï l'horari de l'oficina.